tenim a Toni, que en companyia de Toni i de Vicent hem estat ahí construint estos refugis per a falciols, per a rates penades i per a insectes, i que ens conte... Des de CADE que hem fet, i des de la Granja de Bitxos hem fet una sèrie de refugis, per exemple, estes de rates penades. I per què volem afavorir a les rates penades? Les rates penades, entre altres coses, per a augmentar la biodiversitat en una ciutat i perquè també són uns controladors biològics molt bons de plagues que ens poden afectar. Un altre refugi que hem fet és este de falciot, que pesa també prou. I altres refugis que hem fet és un hotel d'insectes, ¿vale? És un tronc que podeu veure que està tot foradat i això és fenomenal per augmentar un poc la biodiversitat en la ciutat de València, en aquest cas. Els tallers de transició energètica, de naturalització i de ciutat descontaminada o saludable, volíem ara que vinguéreu a donar-nos les conclusions. Sí que ha quedado una idea muy en mente y es la AMV y es la Anomalía Metropolitana de Valencia. Y ahora continuaremos explicando el porqué de ese título. Tenim una necessitat de ciutat de llevar contaminants i una ciutat saludable no té tòxics, i la ciutat de València en té, i en supera els valors que marca l'OMS. No? Sí que hi ha hagut un consens de que els plans actuals no han arribat a tindre la millora que feia falta, ¿no? Que para nosaltres també era important. Que una ciudad sea saludable no es que haya poca gente que tenga enfermedades, sino que una ciudad respetuosa con el resto de ciudadanos, el medio ambiente. Hi ha hagut un consens de necessitem, independentment de si tu valores que estem en un bon punt, un punt regular, un punt mal, necessitem millorar, no? I és un repte de totes les persones que estem així. La bicicleta està bé, la infraestructura en bicicleta està bé, però al final el canvi de paradigma depèn del transport compartit, el transport públic també. Col·lectius socials han fet molta incidència en la falta de coordinació entre administracions. Jo no sé quants anys portem escoltant aquestes coses. Y por eso lo de la anomalía metropolitana, ¿no? Como tal, existe una agencia o un ente, o no sé cómo llamarlo, metropolitano, que se encarga de todo eso, pero sí que todos los que estábamos en el taller hemos llegado a la conclusión de que está como nombre en sí, que hace falta impulsarla y que Valencia, como gran núcleo de esa área metropolitana, por el volumen de gente, tiene que ser la impulsora, tiene que ser el motor. No se tiene que entender el transporte como ciudad de Valencia, sino como un área metropolitana. Valencia pertenece a un área metropolitana y su transporte público tiene que estar conectado e interconexionado con esa área metropolitana. Hay que cambiar esa forma de ver el transporte y la forma de moverse, no en Valencia, sino en el área metropolitana que incluye a Valencia. Pues lo primero, el primer momento del taller ha sido un poco, hasta dónde hemos llegado, ¿no? Validar, contrastar hasta dónde hemos llegado con las medidas que se identificaron en varios talleres, como digo, en 2016, 2017, y sobre todo en función a dos grandes retos que se identificaron en el momento: generar y consumir energía renovable a nivel local y garantizar el derecho a la energía. Esto ha sido un poco lo que hemos trabajado. Y esto ha dado pie a discusiones bastante interesantes, ¿no? En ambos retos, digamos, han salido como tres grandes bloques, ¿no? De cosas que se pueden hacer. En primer lugar, primer gran bloque, digamos, cuestión de sensibilización y generación de una masa crítica. Y, por ejemplo, en el caso del reto 1 se ha hablado de trabajar a nivel de formación, ¿no? En varios niveles, tanto con decisores públicos como en los barrios, con las fallas, con las asociaciones de vecinos, ¿no? En cuanto al tema de la presión política, pues en el caso del autoconsumo yo creo que es algo bastante compartido, ¿no? Que hay unas trabas que hay que eliminar y las organizaciones presentes pues identifican que su papel es exigir que esas trabas se eliminen, ¿no? Que haya una legislación más favorable y más ambiciosa. Y luego, a nivel del tercer gran bloque, cuestión de proyectos piloto, ¿vale? Pues hemos elegido un poco la más interesante por más diferente, ¿no? Se ha propuesto que la gente comparta información, ¿no? Que hagamos alguna base de datos, alguna plataforma, ¿no? de consumos energéticos por barrios, ¿no? Que la gente comparta sus consumos energéticos para que, por ejemplo, a partir de ahí, comunidades energéticas, autoconsumos compartidos se puedan llevar adelante. En cuanto al reto de derecho a la energía, en los mismos tres bloques, pues se ha incidido mucho en el tema del cambio de discurso, de pasar del asistencialismo a
el empoderamiento, a la autonomía, ¿vale? El trabajar por el reconocimiento del derecho a la energía, ¿no? Y un ámbito particularmente interesante en el que se puede combinar, ¿no? Este enfoque más de empoderamiento, ¿no? Y este enfoque más de reconocimiento del derecho a la energía, y ahora que el marco normativo estatal permite otras cosas, es, por ejemplo, trabajar el tema de las comunidades energéticas, ¿no? Que pueden ser una vía de solución para el tema del derecho a la energía, ¿no? Y luego había una segunda parte de mapeo de actores, ¿no? De plantear nuevas acciones, o de que el grupo de actores, sobre todo de la sociedad civil que estaba en el taller, pues plantearan diferentes acciones y mapear qué actores de la ciudad organizada pudieran llevar adelante esas acciones. Hemos dividido el taller en tres grupos pequeños en el que hemos circulado todos para responder a una serie de preguntas. Las dos primeras preguntas es si es Valencia una ciudad verde y cómo son los barrios de Valencia, porque queríamos tener una visión una visión macro y una visión micro. Pues nos han dicho que Valencia se olvida de su entorno, ¿no? que Valencia tiene una visión de la planificación muy desde el centro, pero nos olvidamos de las pedanías y de esa visión más global de Valencia, ¿no? Se ha mencionado que los ciudadanos y ciudadanas tenemos un derecho a la naturaleza, que deberían hacerse conexiones cívicas. Valencia puede hacer, las ciudadanas sentimos que todo en nuestro barrio lo podemos hacer a 15 minutos a pie. Pues no, señor alcalde, no podemos hacerlo a 15 minutos a pie. Hay que hacer un esfuerzo muy grande. La conclusión es que los jardines que hay no nos gustan, porque no son unos jardines naturales, no son unos jardines que acerquen la naturaleza a la ciudad, donde haya biodiversidad. Y un concepto muy bonito que ha quedado en el centro del mapa de palabras, desenterrar la ciudad, ¿no? Que la ciudad vuelva a tener tierra, vuelva a tener arena, vuelvan a nacer especies naturales. La segunda pregunta, el tercer grupo ha sigut com es relacionem en el nostre entorn natural, perquè és veritat que València té el mar, té un litoral marítim meravellós, té una cordillera, unes muntanyes a prop, té l'horta, té el riu que connecta. De nou, el mapa de paraules és desconnexió, ineficiència, falta de conscienciació i de sensibilització envers l'entorn natural, que València no és verde, que hace falta educación ambiental y que es imprescindible que colaboren los diversos sectores que pueden hacer que esto cambie, ¿no? I com a darrera part del taller, després de fer este diagnòstic i un poc també per tindre aquesta sensació d'eixir del taller d'una manera optimista, hem fet una reflexió, els hem convidat a fer un diari del any 2030. No? El 4 de març del 2030 ens trobem una altra vegada i què ha passat? Us vaig a llegir alguns dels titulars de premsa que hem imaginat que passava. ¿No? Diu, la capital del Turia vuelve a ser verde. Tras muchos años de trabajo, Valencia puede por fin decir que es una ciudad verde. Lejos quedarán esos comienzos de siglo dominados por las grúas y las grandes torres de edificios. Valencia se hace permeable y funde su entorno para hacerlo continuo, un único espacio, huerta, acera, frente litoral. Fantàstic, moltíssimes gràcies a tots els dinamitzadors dels tres tallers que han estat fantàstics, les conclusions han estat fantàstiques i que us deia abans que tot això tindrà el seu ressò, les treballarem, les us tornarem a tots vosaltres per a que les tingueu una volta, les hagin integrat i també les utilitzarem per a fer notes de premsa i per a integrar-les en les fulles de ruta, com us deia abans, de la transició energètica i de la ciutat verda. I tot això continuarà. Continuarem tenint altres jornades, altres escenaris de col·laboració i de participació. Contem amb dos regidors de l'Ajuntament de València i primer vull donar la paraula per l'acomiadament a Alejandro Gamón. Que hem superat les previsions i que d'alguna manera quasi que ens hem vist desbordat perquè ha vingut més gent, no? de la que en un principi esperàvem. I bueno, jo personalment tinc moltes ganes de tindre aquestes conclusions i de poder analitzar-les, debatir-les també als despatxos, perquè pense que per a fer una bona política no serveix només el criteri que puguen tindre els polítics, no serveix només el criteri que puguen tindre els tècnics, sinó que hi ha que comptar
amb la ciutadania i amb la ciutadania organitzada, que és un poc el que representeu vosaltres. Per això el primer que vull fer és agrair-vos tot el dia d'avui que heu estat dedicant a parlar i a extraure conclusions per a un futur, per a millorar aquesta ciutat. El passat 25 d'abril, una data molt simbòlica per als valencians, i per acord de tot el ple de l'Ajuntament de València es va aprovar el PACES, el Pla d'Acció per al Clima i l'Energia Sostenible de València. Vull destacar dos objectius que me pareixen els dos objectius claus. El primer és que en este PACES, en la ciutat de València, ens hem compromès a reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle en almenys un 40% abans de 2030. I l'altre compromís rellevant és que volem aconseguir que com a mínim un 27% de l'energia que anem a consumir siga procedent de fonts renovables abans de 2030. S'han invertit molts esforços en totes aquestes polítiques, però queda encara molt per fer, evidentment. Només amb la plena participació d'una ciutadania informada i compromesa, com representeu vosaltres, podrem generar una aliança que fa falta per a fer front a la transformació que no ha de deixar ningú enrere. I això és molt important, perquè per això ha de tractar-se d'una transició energètica democràtica. I hi ha que ressaltar-lo de democràtica. Amb vosaltres, jo el futur el veig verd. Amb vosaltres, València podrà fer front al repte climàtic. I per a finalitzar i per a concloure la jornada tan magnífica que hem tingut, li demano la seva paraula a Carlos Gariana, regidor d'Innovació, per favor. Espero que hàgiu gaudit en les NADES, en aquest centre d'innovació social i urbana de la ciutat de València. Dir-vos que teniu les portes obertes, com no podia ser d'una altra manera. Per a nosaltres és important tindre les 4 hèlixs treballant, no només el sector públic, el sector privat o les universitats, sinó que, evidentment, la ciutadania, com ha dit molt bé Alejandro, és primordial per a dur endavant totes les polítiques d'innovació. Així que res més, comença, també com s'ha dit, 2020, comença una dècada crucial i decisiva per avançar en tot el tema de la transició energètica i des d'ací de les NADES esperem comptar amb tots vosaltres per a dur-lo endavant. Moltíssimes gràcies a tots.